L'historiador tortosí Albert Curto ha presentat el seu nou llibre Dones ebrenques en el marc del Dia Internacional de la Dona. En ell es recorda el paper de la dona durant bona part del segle XX a les Terres de l'Ebre. El llibre vol ser un testimoni històric i un homenatge a les dones anònimes que van protagonitzar la transformació social, econòmica i cultural del territori. El paper que jugaven essencial, és a dir, és evident, en tots els camps, i especialment en esta zona, perquè les zones rurals, doncs, cal tindre en compte que la dona, més enllà de, per exemple, la feina que de seguida podem considerar, no?, com era la feina domèstica, el tema dels fills, etc., aquí hi havia una equivalència també en la duresa de la feina de camp, no? És a dir, que per tant no hi havia distinció des d'aquest punt de vista, no? Des del punt de vista de que treballaven igualment en la mateixa duresa que podien treballar els homes. En aquest llibre, Curto ha volgut reflectir l'oci, la família o el treball de la societat ebrenca a través d'imatges de dones. Un llibre que inclou un total de 173 fotografies que abracen un període de 100 anys, des de l'any 1870 fins al 1970. Les imatges que més abunden són de les poblacions més grans de l'Ebre, com Tortosa, Amposta, Alcanar i la Ràpita. Que en este cas reivindica aquestes dones del passat, aquestes dones que ens han portat al dia d'avui, amb imatges que ens expliquen el que és les professions, el nostre passat, vivències. Hi ha imatges des de diferents dones com treballaven en diferents aspectes de la seva vida, fins al fet també de la part més festiva, la part més lúdica, la part més familiar, i com aquestes dones doncs, en aquells diferents períodes de la història han anat evolucionant i han fet que avui siguéssim el que som també. El llibre Dones ebrenques pertany a la col·lecció Catalunya desapareguda de l'editorial F2 i ja s'ha presentat a diverses poblacions de l'Ebre.